Els balcons. El que més els sorprenia era aquell silenci a ple migdia, al cor de la ciutat, impenetrable. Al fons de tot, com un tam-tam, el batec sord, espès i sinistre de la por. Per això van decidir fer del balcó un lloc més amable, propici al respir de les roses i d'alguna planta enfiladissa que s'escampés també cap a la banda del veí per compartir-la. Van decidir fer del balcó el seu petit jardí domèstic, com tant se n'havien vist arreu i sempre. Perquè el món no era gran ni petit, sinó que el feia i el refeia la mirada per ajustar-lo a les dimensions del propi somni, i el pensament podia viatjar a milers d'anys llum d'allà i abolir, de fet, tota distància. No hi havia confins possibles, ni tan sols en les paraules que traspassaven tothora les fronteres esborradisses del sentit. I per les balconades començaren aquells dies de por i de silenci la reconstrucció de la casa de tothom, però en els ulls anaven i tornaven esparpellats i vius, nets en el trànsit cap a dins i cap a fora, com les aus que volen a ramvespre a través de cels de transparència sobre les onades en calma, com un petit jardí de les plantes obert de bat a bat a la vida.